fa sol i núvol, igual que demà. Dimecres potser tindrem pluja, però la resta de la setmana estarà ennuvolat. La temperatura màxima serà de 26 graus el diumenge i la mínima de 16 el dimecres. Aquesta setmana canviarem el parasol pel paraigua. Sabíeu que el dissabte serà el Dia Internacional de l'Hamburguesa? Doncs sí, aquest plat que tant ens agrada a tots té una història ben curiosa. Els seus orígens es remunten als mongols que, com que tenien tanta feina invadint terres, es posaven un tall de carn sota la cella i mentre cavalcaven l'anaven mesurant. Quan descavalcaven ja tenien el dinar fet. Aquests mongols, en posar a Rússia, ens van prestar l'invent culinari i així va ser com va néixer el deliciós steak tartar, que és carn picada i macerada que es menja crua. De Rússia va passar cap a Hamburg, on la van passar per la paella i li van canviar el nom per Hamburg Steak. Podria ser que la invenció de posar-la entrepà vingués d'un efecte pràctic, ja que a Hamburg hi havia molta gent que emigrava cap als Estats Units i era més fàcil de menjar hamburguesa tipus entrepà. Un cop arribada a Amèrica, l'hamburguesa va triomfar, ja que per una part recordava als europeus el vell món i per l'altra els americans la van trobar boníssima i la van adoptar com a seva. Sabíeu que actualment hi ha fins i tot un índex econòmic que es basa en el preu dels Big Macs per establir el poder adquisitiu dels països? Apa, ara que ja sabeu d'on ve, ja podeu anar a celebrar-ho menjant-ne una, encara que sigui vegana, que n'hi ha de ben bones i així no matem vaques. Jo soc de França, de Grenoble, i us explicaré l'origen del nom d'un tipus de pa que trobem per tot el món. La baguette. Es diu baguette perquè en francès baguette vol dir pal i com que és molt estret i molt llarg, recorda un pal o una barra. Una altra cosa que m'agrada molt són els macarrons, però a França el mengem de postres perquè són uns dolços de molts gustos, petites i rondons, que estan boníssims. I per últim, parlaré de meva pasta preferida, que es diu eclair au chocolat, que és com una lleonesa més gran, plena de nata i que per sobre té xocolata. Que n'és de bo!
Sabeu que el 22 de març del passat es va enlairar el primer nanosatèl·lit català i que es va anomenar Xaneta, doncs ara estan a punt de llançar-ne un altre a l'espai, però encara no té nom. 3 alumnes de primària, la Mina, la Martina i en Kirill, han escollit uns noms molt divertits, a veure quin els agrada més. Endavant el vídeo. He triat el pardal perquè és un ocell petit que vola per dalt com un nanosatèl·lit. He triat el calçó perquè és tradicional de Catalunya i perquè quan el pelem surt disparat. He triat el mosquit perquè és petit, ràpid i vola.